no podíem perdre aquesta continuïtat que porta ja 30 anys en aquest circuit, 31 anys al conjunt de l'Estat, perquè si tu surts del calendari no saps quan hi entraràs, perquè en el món hi ha cada dia més ciutats, més regions i més països que saben de l'extraordinari impacte que té un esdeveniment mundial com aquest i per tant doncs, estan esperant a veure si alguna ciutat, algun país cau, doncs hem pogut salvar aquesta continuïtat i jo vull posar molt en valor la col·laboració que hem tingut a nivell institucional amb l'Ajuntament de Barcelona, amb la Diputació, no cal dir-ho amb l'Ajuntament de Montmeló, i també amb el Rei de l'Automòbil Club, diguem-ne, per poder garantir aquesta continuïtat.